Tercer mes consecutiu amb l'atur a la baixa. El maig es tanca a Terrassa amb 16.574 persones sense feina, 318 menys que l'abril. La taxa d'atur a la ciutat és ara del 14,5%. El comportament del maig és similar al conjunt del Vallès Occidental. Bon vespre. El passat 2 de maig, la Josefina Comas va celebrar 105 anys de vida, convertint-se així en la persona més gran de la ciutat. En aquest temps, la Josefina ha gaudit d'un fill i dues filles, una de les quals la desapareguda actriu Àngels Poch, que ara dona nom a la sala del Teatre Principal. També gaudeix de 9 nets i 15 besnets. La Josefina pensa que cuidar i preocupar-se de tota aquesta família s'ha convertit en un dels secrets per arribar a la seva edat. Esportiva, sostenible i solidària són els adjectius que defineixen l'Ultra Clean Marathon, que aquest dissabte, Dia Mundial del Medi Ambient, arriba a la tercera edició i ho farà amb sortida des de Terrassa per recórrer 13 quilòmetres pel terme municipal i per l'Anella Verda. Estem a principis de mes, moment en què es coneix com evoluciona el mercat laboral amb les dades de l'atur. A nivell local i també comarcal, la variació anual del nombre de desocupats és negativa per primer cop des de l'inici de la pandèmia. Tercer mes consecutiu amb l'atur a la baixa. El maig es tanca amb 16.574 persones sense feina, 318 menys que l'abril, que representen una variació mensual de l'1,9%. La taxa d'atur a Terrassa és ara del 14,5%. El comportament del maig és similar al conjunt del Vallès Occidental. Es torna a baixar la barrera dels 60.000 i ara hi ha 50.616 persones sense feina, 1.923 menys que a l'abril, una baixada del 2%. La taxa d'atur comarcal és del 13,2%. El descens del maig porta una altra bona dada. La variació anual de l'atur és negativa per primer cop des de l'arribada de la pandèmia al març de l'any passat, tant a Terrassa com al conjunt de la comarca. Si comparem la situació d'ara amb la del maig de l'any passat, a la ciutat hi ha 436 persones menys sense feina, un 1,9% menys. Al Vallès Occidental, la baixada dels darrers 12 mesos és similar d'un 2%, 1.923 persones. La baixada de l'atur al maig és força generalitzada en tota la comarca, excepte a Castellà, Vacarisses i municipis petits. On més ha baixat és a Sabadell, amb 357 persones menys que l'abril i menys de 15.000 persones sense feina. Representants de la patronal CECOT han participat avui en l'acte reivindicatiu celebrat a ESADE a favor de l'ampliació de l'aeroport de Barcelona. Les entitats i agents econòmics més representatius de l'activitat econòmica i del teixit productiu de Barcelona i del conjunt de Catalunya reclamen un gran pacte institucional per aprovar l'ampliació de l'aeroport Barcelona al Prat entre les administracions públiques i amb la complicitat de les autoritats de la Unió Europea. Més de 200 organitzacions han signat l'adhesió a aquest manifest. CECOT defensa que l'aeroport és un actiu de país i posa l'èmfasi en l'increment de l'activitat de l'aeroport relacionada amb la indústria, l'atracció de talent, la innovació i la internacionalització del teixit productiu. L'empresa terrassenca Aircal és la primera de tot l'estat que reutilitza materials provenents d'enderrocs per a noves construccions. Una planta especialitzada separa els components de la runa i n'obté nous materials com el formigó. La runa resultant de l'última fase de l'esponjament de Can Anglada s'ha tractat per tornar a ser utilitzada en la reurbanització d'aquest mateix sector. Tot el procés de reciclatge i reaprofitament de materials s'ha fet a la nova planta de valorització de l'empresa terrassenca Aircal, situada a la carretera de Montcada. S'anomena H0 perquè l'objectiu és reaprofitar tots els residus d'enderrocs i obtenir àrids, grava, sorra o formigó per tornar-los a fer servir a la construcció. La planta va començar a treballar a l'octubre i al barri de Can Anglada va ser la primera vegada que es va posar en pràctica la teoria. L'empresa va treballar per encàrrec de l'Ajuntament i de la Universitat Politècnica. El repte que ens va marcar l'Ajuntament era fer la demolició i que aquest material, aquest residu, no sortís de la població de Terrassa i que fóssim capaços, amb aquest residu, treure un bon àrid i tornar-lo a portar al seu lloc d'origen en forma de formigó. Així, tota la plaça per aparcament que es va fer està feta amb formigó, amb àrid 100% reciclat.
La runa arriba a la planta i es tracta, se separant tots els components i s'obtenen nous materials. S'evita així que milers de tones de residus acabin a l'abocador i que s'hagin d'extreure recursos de les canteres. I el primer que fem és, quan s'arriba el material petri, el material que ve d'una demolició, el que fem és triturar-lo i cribar-lo, que és el que es feia fins ara a Espanya, però després hem instal·lat una maquinària que el que fa és un tractament per netejar, treure-li el ferro, treure-li els plàstics i aconseguir treure un àrid i una sorra de qualitat que després tornem a utilitzar per poder fer formigó. La reutilització dels materials provinents d'enderrocs és una pràctica molt habitual a Europa, però no a Espanya. De fet, aquesta és la primera empresa de tot l'estat que ho fa i està a Terrassa. L'actual context clínic i epidemiològic permet recuperar una certa normalitat pel que fa a l'atenció assistencial de mútua. Així, el servei de pacients adults dels CAPs Terrassa Sud, Oest i Rambla, amb sospita de Covid-19 que s'atenien al carrer del Castell, han passat ara al CAP Rambla. A més, la zona PCR Escoles i PCR Contactes, ubicada també al carrer del Castell, s'ha traslladat al mòdul extern del CAP Terrassa Sud, amb cita prèvia. A més, el punt de vacunació centralitzat ha canviat del número 31 al 25 del mateix carrer Castell, incrementant així la seva capacitat amb un creixement dels espais físics i també amb una major dotació de professionals. Avui ens apropem a la història de vida de la Josefina Comas, que amb 105 anys és la persona de més edat de Terrassa. Un equip de Canal Terrassa ha parlat amb ella per conèixer el secret de la seva longevitat. El passat 2 de maig, la Josefina Comas va celebrar 105 anys de vida, convertint-se així en l'àvia de Terrassa per ser la persona més gran de la ciutat. En aquest temps, la Josefina ha gaudit d'un fill i dues filles, una de les quals la desapareguda actriu Àngels Poc, que ara dona nom a la sala del teatre principal. També gaudeix de 9 nets i 15 besnets. La Josefina pensa que cuidar i preocupar-se de tota aquesta família s'ha convertit en un dels secrets per arribar a la seva edat. Parlem de fulano i de sotano i de tots els fills, els nets i besnets, que tots ja es fan grans i tots surten nòvies i s'ha de parlar de la família. Perquè la família a mi ha sigut una cosa que jo he fet el que he pogut per ells. He preguntat, he procurat que siguin tots de la família, entre ells que es vegin. He fet el que he pogut. Que la família és el principal. La Josefina recorda amb lucidesa 105 anys de vivències de la seva joventut, orfe als 11 anys, d'una guerra civil de la qual encara guarda les pitjors experiències, o de l'arribada a Terrassa el 1943 en la casa del barri del segle XX que encara conserva. Amb aquesta ja és la segona pandèmia que supera. La grip espanyola es va endur al seu pare quan ella tenia 2 anys. Sí, sí, que s'ha passat aquesta malament. No sabia si la cosa duraria, no duraria, i francament està tancat, no pogués sortir i poder que t'arreplegui el que no voldries, malament rai. Sí, que va passar i estaves tristoi, sort que tinc un pis, que tinc una mica d'espai i em podia passejar quan no sortia, però sí, s'ha passat malament. Ara la fervent defensora del món casteller i que sovint encara cuina per a tota la família viu el seu dia a dia cuidant de les plantes i gaudint del pati on les té, però sobretot recorda que aviat recuperarà, com abans, les grans visites familiars plenes d'amor i companyia. Jordi López Felpeto, segon entrenador del Cornellà durant les darreres 3 temporades, és ara mateix un dels tècnics més ben posicionats per ocupar el lloc de Juanjo García a la banqueta del Terrassa. El de Cardedeu, però, no és l'únic nom que sona. També hi ha tècnics que ja s'havien comentat en altres temporades, com l'exentrenador d'Andorra i d'Horta, Nacho Castro. De fet, l'entrenador d'Avilés era un dels escollits fa 2 temporades, quan finalment es va contractar Xavi Molist. José Solivelles, que ja ha anunciat que no continua el Granollers, i Ferran Costa, segon de Molist la campanya anterior i aquest any al capdavant del Manresa, són altres aspirants a ocupar la banqueta del Terrassa. El 30 de...
Terrassa acull el proper dissabte la sortida de l'Ultra Clean Marathon amb un tram de 13 quilòmetres per l'Anella Verda. La cursa esportiva i solidària sortirà del carrer d'Extremadura i discorrerà per un tram del camí vell de Sant Quirze a Matadepera. Esportiva, sostenible i solidària són els adjectius que defineixen l'Ultra Clean Marathon que aquest dissabte, Dia Mundial del Medi Ambient, arriba a la tercera edició i ho farà amb sortida des de Terrassa, concretament des de les immediacions del Camp del Sant Cristòfol a les 7 del matí, per recórrer 13 quilòmetres pel terme municipal i per l'Anella Verda i acabar el circuit de 60 quilòmetres al Moll de Marina de Barcelona. Aquest dimecres s'ha fet a l'Ajuntament de Terrassa la presentació d'aquest repte esportiu i ambiental, en el qual els 200 inscrits, dividits en 24 equips, correran en la modalitat de plogging, és a dir, retirant residus abandonats als espais naturals. I ho fan participant per una entitat o causa mediambiental i donant el preu dels donatius a projectes de conservació de la natura i defensa del medi ambient. La Ultra Clean Marathon nos invita a practicar deporte según nuestro nivel, haciendo más o menos kilómetros por parejas, en grupo, corriendo o caminando. Todo ello mientras tenemos la oportunidad de conocer mejor el territorio y ayudarnos a la preservación de nuestro entorno natural. Correran 13 quilòmetres pel nostre terme municipal i per un dia es convertiran, d'alguna manera, en agents de neteja. Això fa que aquesta cursa per la natura sigui singular, perquè visualitzarà els perjudicis que comporta deixar les deixalles a la natura. Cuidar i mantenir lliure de residus el nostre entorn natural és una responsabilitat col·lectiva. La prova està organitzada per la Xarxa per la Conservació de la Natura i l'Agència de Residus de Catalunya amb el suport de les empreses BBVA, Urbeisir i la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa i de la resta de consistoris dels municipis per on transcorre la cursa. Títol júnior per a Oriol Rifà en el Campionat de Catalunya de Gimnàstica Artística celebrat dissabte al Pla del Bonaire. També va destacar Francesc Barrera, que va quedar tercer de la general. L'èxit de la prova posiciona el Gimnàstic Terrassa per acollir noves competicions. El pavelló del Pla del Bonaire va ser dissabte l'escenari de la segona fase dels Campionats de Catalunya de Gimnàstica Artística Masculina, organitzat pel Gimnàstic Terrassa i la Federació Catalana i amb la col·laboració del Club Natació Terrassa. Era la primera competició presencial en aquesta categoria des de març de 2020. A nivell de resultats cal destacar el títol júnior aconseguit per l'agarenc Oriol Rifà en via olímpica a nivell 9. Rifà, becat al CAR de Sant Cugat i actualment el gimnasta local amb més progressió, va destacar sobretot en els aparells de cavall d'arts, anelles i paral·leles, en una actuació molt homogènia i sense grans errades que el penalitzessin. També cal destacar per part del Gimnàstic Terrassa l'actuació de Francesc Barrera en via olímpica 7, aconseguint la tercera posició de la general. En categories inferiors, el club agarenc va ocupar el podi en promoció 1, amb el primer lloc per a Nico Pérez i la segona i tercera posició per a Jan Carretero i Jordi Catalán, respectivament. Tal com va succeir amb el Campionat de Catalunya femení, la competició de dissabte va ser tot un èxit a nivell logístic i organitzatiu i posiciona el Gimnàstic Terrassa de cara a acollir altres campionats oficials de gimnàstica de forma regular en el futur. El sènior masculí del Club Voleibol Terrassa va derrotar diumenge per 3-16-1 al Panteres Grogues en l'última jornada de la segona fase d'ascens a la primera catalana. Tots dos hi arribaven ja classificats per la fase final. No van començar bé les coses per al quadre garenc, que va perdre el primer set per 23-25, però en els següents va reduir el nombre d'errors no forçats i va exhibir un joc molt més ordenat. Els tres temptejos finals van caure del bàndol local per 25-23, 25-20 i 25-21. Una victòria que dona molta confiança al Terrassa de cara a afrontar la fase d'ascens que començarà divendres 11 de juny. Tot apunta que els agarencs s'enfrontaran al Sant Pere Pescador als vuitens de final. I el Club BMX Terrassa va acollir diumenge la segona prova de la Lliga Catalana de BMX amb la participació de 155 riders i amb bons resultats per al club agarenc, que va sumar 3 victòries i 12 podis en total. Els 3 triomfs van arribar de la mà de Mia Ayats en la categoria femenina de 10 anys, de Berta Martínez en la de noies d'11-14, mentre que Pau Casanova en la prova Challenge 17+, també va assolir la primera posició.
En la categoria reina, elit 17 més, l'actual campió d'Espanya, l'agarenc Ian Morillo, va finalitzar en tercer lloc. Després d'aquesta cursa, el BMX Terrassa ocupa la tercera posició de la general. El Club Natació Terrassa es va proclamar subcampió de la Copa Catalana Infantil de Natació celebrada dissabte a l'àrea olímpica i on va sumar 799 punts, només per darrere del Sant Andreu, guanyador amb 936. El tercer lloc va ser per al Mediterrani, que en va acumular 764. En l'aspecte individual cal destacar les actuacions de Gisela Guerrero, que va guanyar els 100 i els 200 metres lliures i va ser tercera en els 50, mentre que Oriol Pérez es va imposar en els 100 i 200 metres esquena i va acabar segon en els 200 lliures. En els relleus, victòria també per al quartet del 4x200 metres lliures mix. En la competició a la Vina, de diumenge, el Terrassa es va classificar en setena posició. Com serà el futur de Terrassa? Quina serà la seva relació amb àmbits com l'ecologia, l'espai públic o l'economia? L'Espai 2 de la Sala Moncunill ens convida a reflexionar al voltant d'aquests i altres aspectes vinculats al futur de la ciutat. I ho fan al marc del Terrassa Comissariat. Anaïsa Franco hi porta Green Wave, una escultura d'art públic formada per una estructura ondulada recoberta de plantes i una teulada solar sensible que s'il·lumina durant la nit. Els usuaris poden caminar per damunt de l'escultura i descansar-hi a sota. L'objectiu és crear una obra d'art que eviti el canvi climàtic, recicli les ampolles de plàstic i s'il·lumini utilitzant energia verda de les cèl·lules solars que du incrustades. Es pot visitar fins al 20 de juny. La nova sèrie de ficció de TV3, Mòbius, compta amb presència terrassenca. És el debut de Jordi Garreta a la televisió, tot un somni per al jove actor, que fins ara havia centrat les seves interpretacions en l'àmbit del teatre. Ara t'envio, però no l'ensenyes a ningú, eh? No. El jove actor terrassenc Jordi Garreta acaba de debutar en l'àmbit televisiu a través de Mòbius, la nova sèrie de TV3. Als seus 23 anys, Garreta forma part del repartiment d'aquest thriller d'investigació interpretant el personatge del Rai. Trobo que està guai perquè és una sèrie que juga molt amb el thriller, no? Amb el misteri, amb les mirades, amb el què s'explica, què no es diu. Trobo que és interessant, jo trobo que és un bon producte. El fil narratiu de la sèrie, produïda per Veranda TV, gira al voltant d'un cas d'assetjament escolar, un tema que, més enllà de la ficció, segueix encara molt present a les aules dels centres educatius. A la meva experiència puc dir que he estat en els tres cantons, he estat fent bullying, no fent res quan ho veia i m'han fet bullying. Llavors, trobo que sí que és important anar conscienciant a la gent perquè aquestes coses passen. Tal com ja havia fet en altres produccions, la televisió pública catalana torna a apostar per un càsting de joves talents emergents. És el cas d'en Jordi Garreta, que fa poc més de 5 anys es trobava cursant el batxillerat artístic a l'Institut Torre del Palau. Per ell, aparèixer en una sèrie de TV3 suposa un somni difícil d'assimilar. Se'm fa molt estrany veure'm en una pantalla de televisió. És com un somni que tenia, però que a la vegada no ho acabo de concebre com a real, no? Vull dir, no sé, està sent una gestió emocional bastant forta. Altibaixos, però bueno, interessant. Fins ara, Garreta havia acumulat experiències en diverses representacions teatrals. En clau de futur, l'intèrpret i cantant agarenc no vol posar límits a les seves aspiracions i confia en poder explorar algun dia el terreny del cinema i també dels musicals. Seré sincer, a mi m'agradaria molt fer alguna pel·lícula o que em contractés Netflix o estar al Paral·lel o a la Gran Via de Madrid fent musicals. Per mi jo crec que seria un somni. Ja si anem més endavant, doncs sí, m'agradaria anar fora i qui sap, no? Qui sap on què m'he de parar. Però bueno, de moment estem a TV3 i molt content i seguim treballant i a veure què ens porta. Aquest dimecres Canal Terrassa estrena un cicle de 4 programes amb una selecció dels millors moments del 40è Festival de Jazz. L'espai està presentat per la coordinadora del festival, Susana Carmona. Els altres 3 programes seran els dimecres 9 i 16 i divendres 18.
A banda d'aquest espai, la televisió municipal emetrà aquest dissabte a 2:15 de la nit el concert inaugural del Festival de Jazz amb l'estrena del grup Seven Sides. Els concerts d'aquest cap de setmana al pati de la Nova Jascava ja tenen les entrades exaurides, però encara hi ha una opció de veure'ls aquí, a Canal Terrassa. Dissabte, el de la Vella Dixieland, i diumenge, el del Gin Toussaint Quartet, tots dos a les 12 del migdia. And I'd save every day like a treasure and then again and again. El trompetista, també italià, Enrico Rava, de fet, Sense Sal torna a la càrrega amb un nou senzill. Es diu Com abans. Després de l'èxit de la sortida, el grup de Terrassa presenta un nou single acompanyat d'un videoclip. Es tracta d'una cançó carregada d'optimisme i que evoca les ganes de viure el moment. El tema ha comptat amb la producció de Miqui Santamaria i manté la voluntat del grup de fer música festiva per ballar a les festes majors i festivals aquest estiu. Avui acabem l'informatiu amb el nou treball discogràfic de Sense Sal. Fins demà. Som més grans o més petits, més mals de caps, menys embolics. I porto aquí el camp ben escrit, tot el que et vull dir. Mirar millor, això està clar, però m'he cansat ja d'esperar. És avui que vull gaudir de tot, de tu i de mi. I jo no sé com ho he de fer per sortir d'aquí, però sí que sé que ets tu qui treu el millor de mi. I quan caigui la nit, que tot s'omplirà d'estrès, com sóc, recuperem el temps perdut, tot allò que no hem viscut. T'espero a tu, m'espero a mi, només vull que sortim d'aquí. Porta'm al mar, porta'm i tu, fem junts el camí. I si de cop el WhatsApp cau, el món s'ensorra, el cel és blau, pensa que jo estaré aquí, si vols venir amb mi. Però...